La inversió en coneixement ofereix el millor interès. La idea sobre les animacions científiques sense fronteres, o SAUBO, va sorgir la primavera del 2010 durant un viatge en cotxe des de Chicago a la Universitat d'Illinois, a Urbana-Champaign. Barry Pittendry, Julia Bello Bravo i Francisco Sufferhell parlaven sobre els reptes educatius que afronten els països en vies de desenvolupament. Va ser llavors en una carretera de les afores de Chicago on la idea de SAUBO va néixer. Però abans d'explicar SAUBO, comencem per al principi. Existeix una gran quantitat d'informació i coneixement disponible en text, llibres i tríptics, que poden ser de difícil accés tant per la manera en què està expressat o perquè estan escrits en altres idiomes. A més, el coneixement local, que es pot basar en tècniques i pràctiques desenvolupades al llarg de generacions per diferents grups humans, poden ser difícils de transmetre de manera convencional. Hi ha més de 1.000 milions de persones en el món que, per diverses raons, no tenen accés als documents escrits que hi ha a la web. Ens trobem enmig d'una revolució informàtica i tecnològica, però què podem fer per tal de disminuir l'esquerda que hi ha entre el coneixement i les persones? I per vincular el coneixement local amb els centres de coneixement mundial? Es pot fer alguna cosa per evitar la pèrdua anual de milers de tones de blat de moro i altres cultius? Per als milers de persones que viuen sense aigua potable, podran tenir oportunitat de millorar la seva qualitat de vida? Podem fer alguna cosa per ajudar la gent sobre com fer front a les malalties endèmiques en moltes regions del món? La resposta és sí. L'objectiu de SAUBO és aconseguir que la informació i el coneixement científic generat en els centres d'investigació sigui accessible a totes les persones i, a més, verificar els coneixements generats en l'àmbit local. Hem desenvolupat una metodologia que ens manté en contacte amb les persones i les seves institucions locals. Ens permeten comprendre millor les seves necessitats i desenvolupar material acord les seves prioritats, idiosincràsia i, sobretot, en el seu propi idioma. Seleccionem, de les agències locals i internacionals de desenvolupament, continguts específics i estudis científics relacionats amb un tema en particular. Les dades són recopilades i estudiades en profunditat per tal de redactar-ne un guió, el qual conté molta informació científica. Aquest guió és enviat a altres científics, professionals, investigadors i agències de desenvolupament per tal que ens donin els seus suggeriments i correccions, tenint així una versió científica vàlida per al guió. I així és com neix Animacions Científiques Sense Fronteres o SAUBO. D'una manera senzilla i econòmica, mitjançant vídeos animats, es pot transmetre en pocs minuts diferents tècniques, procediments i informació. Per tant, sense haver de llegir unes instruccions complexes, és possible transmetre un missatge a una persona o comunitat amb una informació que podria ajudar a millorar la qualitat de les seves vides. La pregunta és: quins són els mitjans per fer que aquest coneixement sigui accessible a les persones? I la resposta es troba en la tecnologia en si mateixa, la que probablement es troba ara mateix a la teva butxaca. Les tendències ens indiquen que cada vegada hi ha més persones a tot el món que tenen accés a un telèfon mòbil. El 60% dels 2,4 bilions d'usuaris pertanyen a països en vies de desenvolupament. Tenint en compte aquesta realitat, les animacions es troben a la pàgina web, on el material dedicat al desenvolupament és accessible fins i tot per a aquelles persones que tenen un nivell limitat d'alfabetització. Des d'aquesta plataforma, la informació es pot descarregar directament a ordinadors, telèfons mòbils o bé enviar-la per correu electrònic a qualsevol part del món. D'aquesta manera, diferents agències i institucions de tot el món que utilitzin xarxes de telefonia mòbil, xarxes socials i internet poden descarregar les animacions als seus telèfons mòbils, emmagatzemar-les i compartir-les quan sigui necessari, independentment del lloc on es trobin.
Saugo ha acceptat un gran desafiament, centrant-nos en els grans temes relacionats amb el desenvolupament local com les bones pràctiques agrícoles, l'adaptació dels canvis ambientals i la prevenció de malalties infeccioses. A group of scientists, animators, and extension educators are working together to create 2-minute videos that can be sent and downloaded to cell phones around the world. Agua del recipiente.